Avui us ensenyarem com fem el formatge del matiner de Palou. El matiner de Palou neix de la voluntat de mostrar les possibilitats que té l'àrea de Palou en el tema de la producció agroalimentària. litres són unes 5 o 6 vaques d'una mullida. 3 vaques d'un dia. 2 o 3 vaques d'un dia. Aquí hem barrejat els ferments i els tirarem a l'aigua. I ara tirem el puro. La proteïna, tot el càlcium s'ajunti. Estem en el procés de premaduració. Ara comença els ferments a treballar, que vagi remenant i es vagi escalfant la llet a la cua. I ara esteu canviant. La pala per les ligues, que són el que tallaran. Però com que ara començarà a quallar, les posem ara, perquè si no, a l'hora de canviar, se'ns tallaria tota la quallada. I ara s'ha quallat la llet i ara hem de començar a fer el tall. Els que fan servir per emmotllar són aquests, són de cotó. El tipus de formatge que nosaltres elaborem necessitem un tipus de gra més aviat petit. La sensació de remenar en realitat. De tradició, una mica d'alquímia que té. No té aquest punt màgic. Com és xulo veure com va canviant i poder-ho viure i poder ajudar a aquesta transformació. Jo penso que és el que més ens atrapa. També és complicat i és una mica de bons per què ha passat això, no sé. Un enorme respecte per tota aquesta feina i tot el que implica, a part de un formatge final que estimen moltes coses, del territori, i si t'estimes la teva terra, t'estimes el teu entorn, doncs és, no sé, és algo molt... que t'omple molt, és molt ric. No hi és això. Conèixer un formatge
formatge de prop. Si t'agrada un bon formatge, conèixer-lo de prop és molt... No sé, és molt gratificant. I quan veus que tothom, no, la gent li agrada i dius, és el que jo. És com és el nostre formatge. Sí.